Hola a totes i a tots. Estiguem així en un altre capítol de les veus de Xàtiva. Este és un programa en el que m'agrada donar-li la possibilitat o entrevistar a persones que tenen una certa rellevància en la nostra ciutat i en diferents aspectes. I en el dia d'avui tenim amb nosaltres a una persona que per a mi és un referent en una matèria com és la matèria de la història i de l'arxiu municipal de la ciutat de Xàtiva. Ell és Isaías Blesa Duet, que és una persona que durant més de 30 anys ha sigut el responsable de l'arxiu municipal de la nostra ciutat, una persona que, a més, té un nivell de coneixement sobre la història de la ciutat que és dels més importants dins de la mateixa. A més, que ha impulsat diferents projectes dins de l'arxiu municipal, des de la pròpia digitalització, com de la creació de l'espai on en aquest moment tenim l'arxiu municipal, a treballs de recerca de forma contínua i constant, perquè és una part important d'aquest treball que fa l'arxiver o l'arxiu municipal. I avui estem en Isaías i crec que ell, o jo per lo menos sempre que parle amb ell, sempre té alguna anècdota, alguna història que explicar-me de la ciutat, perquè ell millor que ningú coneix pràcticament al detall el que és la història de la nostra ciutat, a més, de forma científica i documentada, que jo crec que moltes vegades és el que ens falta. Isaías, primer que res, benvingut, gràcies per estar ací i, com ha sigut per a tu dedicar tota una vida al que és la nostra ciutat i a conèixer la història de la mateixa? Moltes gràcies per la benvinguda, gràcies per convidar-me i la veritat és que la meva vinculació amb Xàtiva és molt forta. Ho dic això perquè jo m'he criat en l'estranger. Vaig criar en França i Alemanya i, per tant, al tornar així en 10 anys va ser una espècie de resurrecció, de reviscolament i des de l'adolescència vaig anar descobrint una ciutat que per a mi va ser tota una vocació, de conèixer ciutats com París, ciutats grans que te creies que eren el centre del món. Vaig arribar a Xàtiva i a poc, llegint, parlant amb persones majors, parlant amb gent que s'interessava per la història, vaig descobrir que tenim una ciutat antiga, important i en uns anys que necessitàvem que se modernitzara. Perquè tu, per exemple, ho has explicat un poc de passada, però, per exemple, l'impacte que suposaria per a una persona com tu arribar a la ciutat en... Quina edat tenies tu? 10, 11 anys? Tenia 10, 11 anys. 10, 11 anys i venies de França, venies d'Alemanya, venies d'una mentalitat diferent a la que n'hi havia en aquell moment així. Sí, jo vaig percebre les possibilitats de la nostra ciutat, però jo la vaig conèixer en el tardofranquisme i d'estar en l'escola pública francesa en 20 xiquets i xiquetes, a vindre així, a estar en 60 xiquets, un poc per civilitzar. I la veritat és que va ser un xoc molt... Un bany de realitat, no? Bany de realitat. Sí. I, a més, per la meva família, que tenia antecedents polítics i religiosos absolutament diferents als imperants en l'Espanya dels anys 67 i 68, va ser tot un xoc. De fet, recorde que li dia a ma mare que mos en tornarem a França més que fora a peu. Que fora caminant, no? I, en fi, a poc, uno va anar creixent, va posar a treballar, va posar a estudiar i, justament, inclús dins d'aquesta època del tardofranquisme n'hi havia gent molt... vàlida, no? Molt vàlida, molt interessant. I, de fet, tant en França com així, aquestes persones van anar inculcant l'amor per la història i existís, que el que deia abans, vas descobrir una ciutat important. Molt bé. No és perquè, en fi, fora en importància de ser més o menys, sinó de tenir una història que realment va ser important per a València i
i per a la nostra pròpia ciutat. Entenc que això és una de les coses que més valores de Xàtiva com a ciutat, no? Vull dir, Sí. la seva història, el seu patrimoni, el seu llegat, Sí. el que hem sigut capaços, el protagonisme que hem tingut en moments diferents de la història, però és això el que més De valores. fet, ho percibixes quan anàvem a alguns congressos o jornades d'arxivers i quan arribava l'arxiver de Xàtiva, pues, no és perquè fora la meva persona, però sentir Xàtiva tenia un impacte en quant a prestigi, en quant a coneixement, perquè sí, venien arxivers de moltes localitats i tinc que dir sincerament que algunes no sabien ni on estaven. I ho dic per la percepció que se té de la nostra ciutat, més enllà de la nostra frontera. Sí, del nostre àmbit d'influència. I percibies aquesta importància, aquest amor, aquest carinyo per una Aquesta valoració, no? Aquesta valoració històrica. I també en els anys 80 que vaig començar a treballar a la ciutat, en el primer ajuntament socialista, les persones que tenien una visió absolutament diferent de lo que jo havia conegut en el tardofranquisme. Sí, en l'arribada dels anys 60-70. Correcte. I que uno entenia que era lo correcte. Sí, la manera en la que així segurament la ciutat podria avançar i progressar. Quina creus que és la principal fortalesa que tenim com a societat? Què creus que és allò que més se té que destacar de la societat xativina? Pues jo crec que és una societat dinàmica i un poc podria semblar contraproducent, que és una ciutat històrica, uns valors històrics molt assentats, però que afortunadament no s'ha quedat en aquesta valoració, en aquesta percepció, sinó que les distintes administracions, i crec que també el teixit empresarial ha tingut clar que n'hi ha que aprofitar aquests avantatges d'una ciutat històrica per a procurar el progrés, correcte. Sí, sí, d'acord. I quin és el principal repte que creus que tenim en aquest moment com a ciutat? Pues jo crec que hem d'assentar el que comentava un senyor major que me deia, xiquet, n'hi ha que progressar conservant i conservar progressant. En aquest sentit, jo soc conservador de tot allò bo que ens han deixat les nostres generacions anteriors. N'hi ha que conservar-ho. Recorde que en les primeres administracions municipals els regidors i els alcaldes lluitaven i peleaven per conservar edificis que altres catalogaven com a pedres i que no aprofitaven per a res. Jo crec que ahir hem avançat molt, no? Perquè, evidentment, ara ja n'hi ha tota una legislació que conserva i que treballa per a que determinat part del nostre patrimoni, el patrimoni immobiliari sobretot, vull dir, els edificis i les fonts i la configuració de l'entramat, del nucli antic i de la configuració de cada una de les cases amb la seva tipologia i de més se conserva. Tot això s'ha avançat molt, però és veritat, i això és una cosa que moltes vegades m'has comentat i ho hem parlat, que això no estava, aquesta sensibilitat no existia a finals dels 60 i principis dels 70, quan comença l'expansionisme i quan comencen a desenvolupar-se les ciutats d'una manera absolutament diferent a com venia sent la nostra ciutat, podríem dir, d'Alameda cap a dalt, no? I això ahir jo crec que vosaltres i la teua generació crec que van jugar un paper fonamental, conforme comentaves, fruit d'aquesta sensibilitat, no?, al final. Jo entenc que relacionat amb la pregunta quin és el repte, crec que n'hi ha que conjugar els nous governants joves com vosaltres i aquesta experiència i evitar el que efectivament has comentat. Una ciutat tan horrorosa com la República Argentina cap per avall. Cap concessió a l'estètica, cap zona verda, cap parc infantil i una mentalitat moderna i del segle XXI té que tindre en compte això perquè, a més, és donar qualitat de vida als ciutadans. Sí, sí. I conjugar aquesta conservació del que tenim amb el progrés crec que és una fórmula ideal. Tinc que dir que en els anys 80 i 90, que encara les autonomies eren
inicials, estaven iniciant-se. Molts dels expedients que fem per a recuperar, per exemple, el que després va ser el Col·legi Taquígraf Martí, en qui peleàvem era el Ministeri d'Educació. Directament. En Madrid no entenien per què volien fer un col·legi en el carrer Sant Domènec. En el carrer Sant Domènec, amb cotes, saps? Diu, doncs perquè la nostra ciutat està així, saps? Sí, sí. I volem revitalitzar el casc antic. I volem que la gent pugi. Volem que la gent vingui. Transite per el casc antic, que pugi, per a que n'hi hagi edificis educatius, per això està el Taquígraf Martí, per això està Sant Domènec, per això està Sant Agustí recuperat com un conservatori. Jo recordo les pelés per preservar el Palau de l'Arcó, les pelés per preservar Sant Domènec, les pelés per preservar tants edificis que gràcies a aquestes polítiques ara tenim i són l'enveja de moltíssima gent, perquè hi ha que recordar que la ciutat de Xàtiva és el segon casc històric més gran del País Valencià. Sí, jo estic d'acord que això és un dels reptes que tenim i que cal abordar. Una altra de les preguntes que normalment faig, quin és l'espai, el lloc de la ciutat que és més especial per a tu i per què? Pues a mi m'agrada moltíssim el carrer de l'Ardiaca. No només perquè vas néixer allí. Que és un bon motiu. Que és un bon motiu. Però la zona que va des de la plaça La Seu, Ardiaca amunt, i per el carrer Rinconada del Collar de la Coloma, o del Pallar de la Paloma, que deia una senyora que volia empadronar-se, i eixir a Sant Josep, que és per el lloc on el rei Jaume diu la tradició que va... La Porta de la Jama. La Porta de la Jama, que va conquerir Xàtiva. Aquest espai és per a mi... El més especial. Molt especial, i l'estime molt. Molt bé. I a partir d'això, també, una altra de les coses que normalment planteja és com t'imagines, tu que tens un coneixement del que ha sigut el passat de la ciutat, és a dir, no només perquè l'has viscut, sinó perquè l'has estudiat, evidentment, com t'imagines que pot ser la ciutat d'ací 10 o 15 anys? Pues jo espero que, malgrat els vents tan negatius que estan tinguent en estos dies, que la gent siga conscient, lligant amb tot el que anteriorment dit, que n'hi ha conquistes i valors que no se poden perdre. I, per tant, jo sóc optimista. Espero que d'ací 10 anys la gent jove valore la ciutat que té i que pelee i reivindique drets i una ciutat en la que ells puguen viure i en la que puguen desenvolupar-se i poder prosperar. Jo espero que en 10 anys sigui així. Molt bé, doncs jo també ho espero, la veritat, i des de luego en la mesura de les nostres possibilitats o de les meves possibilitats vaig a fer tot el possible per a que siga així. Ara anem a parlar un poc de la part professional d'Isaías Blesa com a historiador, com a arxiver. Com comença aquesta vocació? Pues, com hem comentat abans, des de ben menut en França, tinc que parlar molt positivament del sistema educatiu públic francès, que sempre ens donaven unes classes molt motivadores. I unes classes que... Estàs parlant d'abans dels 10 anys, no? Quina edat tenies tu? Jo tenia 7 o 8 anys. 7 o 8 anys? Sí, parlant dels anys 63. Sí, però que tu eres molt jove, molt xicotet. Però això ho tens guardat en el cor i en la ment a foc. Per a sempre. I aquestes empentes estan molt ben marcades i a partir d'ahí em vaig aficionar. I quan vaig vindre ací a Xàtiva hi ha hagut professors, a pesar de ser el tardofranquisme i el sistema educatiu que hi havia, vam tindre la fortuna en els anys 70 de tindre professors exiliats com don Ángel Lacalle, com Leonor Sanz, com altres, com don Pepiu, en fi, gent que, a pesar de les circumstàncies, ens van inculcar també l'amor per l'estudi. I hi ha hagut professors que van incidir en aquest amor meu per la història i vaig tindre clar que estudiaria història. I bueno, jo el que vull que ara mos expliques és, primera, perquè n'hi ha molta gent que ho sabem, que ho coneguem i de més, però n'hi ha moltíssima altra gent que no té ni idea pràcticament de què és un arxiu municipal, per a què serveix un arxiu municipal i sobretot quina importància per a una ciutat com la ciutat de Xàtiva té el tindre un arxiu municipal com el que nosaltres tenim,
que no només dona servei a la pròpia ciutat, sinó que també treballa en l'àmbit de la nostra comarca i que al final és un dels elements que més se valoren per part d'un sector molt especialitzat com és el sector de la història. Però jo vull que expliques quin és el treball i per què és tan important que el nostre arxiu sigui un arxiu viu, modern, dinàmic i que estiga treballant com està treballant en aquest moment, en noves tecnologies, en digitalització i en aquest treball que se fa per la vostra part. Pues comenzaré amb una frase de Rafael Alberti, que deia «pasado muerto, por venir helado». I tinc que dir que en quasi que totes les guerres modernes que ha hagut, un dels objectius de la gent que feia la guerra era destruir arxius i biblioteques. Sí. Perquè ahí està la història i la identitat d'una societat. I en el nostre cas, afortunadament, i a pesar d'haver sigut cremat en 1707, pràcticament quasi que tot, a partir del 18 vam poder recuperar-lo, mantindre-lo i potenciar-lo. I en el segle XX, mal que bé, se va mantindre i torna a insistir que no n'hi ha polítiques i polítiques. I els primers ajuntaments democràtics tenien molt clar que això era una de les qüestions que hi havia que posar en marxa. No? Potenciar la biblioteca, obrir l'arxiu municipal, potenciar l'educació, a part de totes les qüestions econòmiques. I en el cas del nostre arxiu, afortunadament, vam recuperar un edifici noble, com és l'antic convent dels Trinitaris. Qui no el conega, el convidem des d'ací a que el visite en la plaça de la Trinitat. Places obertes. I és un edifici que tècnicament és molt modern i que compleix totes les característiques de l'arxivística moderna i conté informació des del segle XIII-XIV fins a l'actualitat. I la veritat és que des de l'arxiu i amb el suport de l'administració hem pogut combinar aquesta vessant històrica i també la de les noves tecnologies. És molt important. Perquè la Generalitat va iniciar un programa d'informatització i digitalització dels arxius i va elegir 3 ciutats, Vila-real en Castelló, Ibi en Alacant i Xàtiva en València. I a partir d'ahir hem vingut durant 20 anys, 30 anys, desenvolupant tota una sèrie de tècniques modernes com són els expedients electrònics. Molta gent es pensa que els arxius són papers vells. Que també. Que també. Però no sols això. I hi ha que dir-li a la gent que l'arxiu comença en el registre d'entrar de l'Ajuntament. I, de fet, en el nostre Ajuntament i molts ajuntaments, el quadre de classificació es fa d'acord amb els criteris arxivístics. Que és molt important. Efectivament. Perquè aquí després, aquests papers i aquesta documentació queda arxivada de forma automàtica i, per tant, en un futur se pot accedir a qualsevol document que s'haja elaborat per part de l'Ajuntament, cosa que és fonamental. Sí. Molta gent no se creu que diguem que, per favor, que estalvien paper. Ho facin electrònicament perquè les fotocopiadores i els ordinadors no estalviaren paper, sinó que els centuplicaren. Correcte. I jo crec que ho estem aconseguint i n'hi ha un equilibri, perquè si necessites un document en paper, està en PDF, JPEG, etc. Sí. I, efectivament, tenim un arxiu ric. Lamentablement vam perdre en la guerra de successió moltíssima documentació, però, a pesar d'això, és un dels més rics del País Valencià. Ciutat de València, Castelló, Alacant, Alzira, Gandia. Tenim inclús el llibre de privilegis, que poques ciutats... Que això és un privilegi. És un privilegi. Per a aquesta ciutat. I parla de la importància de la nostra ciutat. Correcte. I tu que has estudiat al detall la història de la ciutat, en quina part o en quin moment de la història de la ciutat és el que més t'ha cridat l'atenció o el que més destacaries, si tingueres que destacar-ne? A mi m'agrada especialment la guerra de successió i això és el que he estudiat. Però n'hi ha un moment importantíssim per a la nostra ciutat que és quan se li concedeix el títol de ciutat. I dic això perquè a partir d'ahir va haver una lluita entre Xàtiva i València. Recordem que en el segle XVI la segona ciutat del regne era Xàtiva.
i per tant és un moment importantíssim. Però el meu gust és per la Guerra de Successió. Ja, està clar. Conta'm alguna de les centenars d'anècdotes que t'hauran passat treballant en l'arxiu municipal, en l'Ajuntament i demés, perquè jo sé que, a més, fas una certa recopilació d'algunes d'elles. En l'arxiu municipal, pel que fa als historiadors, el que no, a vegades no maneja el llenguatge de fa 200 anys pues, pot tindre dificultats. No? I a l'hora de transcriure pues, se troben en sorprès. No? I un senyor va transcriure una de les acords de l'Ajuntament del segle XVIII y deia, y los señores regidores se retiraron a deliberar al retrete. I li diu, però deliberaven en un retrete, en el vàter? Diu, no. El retrete era una sala on, apartada i secreta, on en silenci podien deliberar sense que ningú els escoltara. Quan viatges al passat és que canviant els esquemes i retrete és un galicisme que ve de retret. Sí. I després, més modernament, pues, en fi, a l'hora de presentar instàncies, pues, bueno, això és tot un món. Com el que em comenta que necessita un certificat d'empadronament i diu, en quin carrer vull vostè? Diu, pues jo visc en el carrer de l'Avinguda del Cavallet Ximet del tramvia. Més difícil impossible. Cavaller Ximet de Tobia. Del tramvia. El tramvia, sí. Del tramvia. Però, en fi, són qüestions gracioses i, afortunadament, i respecte de l'arxiu de l'Ajuntament, jo he d'indicar que un sistema democràtic permeteix que els ciutadans siguin atesos correctament. Jo encara vaig veure funcionaris del tardofranquisme que cobraven baix mà, per a poder atendre i poder solucionar. Jove que estem allí no té que pagar res ni se li ocorrisca. Clar, és la nostra feina. I atendre dignament a les persones. Perquè en aquesta època la gent entrava en el cap agachat i afortunadament ara entra en el cap ben plantat. A reivindicar els seus drets i exigir amb els seus deures també. Correcte. Quines coses o quins projectes t'il·lusionen encara en aquest moment de cara al futur? Pues respecte de l'arxiu, crec que consolidar tot el treball de restauració de documents històrics, que crec que està molt avançat, i també de digitalització, perquè crec que n'hi ha que aprofitar les eines i les noves tecnologies, i en aquest sentit crec que des de l'arxiu s'està fent un bon treball, recolzats per l'Ajuntament, que això és important. I crec que això seria un bon projecte de futur, consolidar aquest projecte. I ampliar-lo. I ampliar l'arxiu també. Ampliar l'arxiu, sí. Que bueno, això és un altre dels reptes de futur que tenim com a ciutat, però que jo estic segur que, donada la ubicació de l'arxiu i els diferents elements que tenim per allà a prop... Que n'hi ha edificis que estan prop i que estan en una configuració semblant, puguem treballar en un futur. Molt bé, Isaías, doncs per a mi ha sigut un plaer. I jo l'únic que m'agradaria com a reflexió final, i abans de donar-te la paraula, és agrair-te, evidentment, el que hagis participat en aquest programa, però sobretot agrair-te el treball i la dedicació a la ciutat, a la divulgació de la seva història. Crec que un dels fets que caracteritzen el treball que s'ha fet en l'arxiu municipal i la manera en la que heu abordat aquest treball des de l'equip que dirigies tu en aquest cas, ha sigut aquesta capacitat també de ser permeables a les necessitats que tenia la ciutat i al mateix temps de difondre d'una manera el més comprensible possible el que és la història de la mateixa i el que és un arxiu. Així que moltíssimes gràcies per això, perquè jo volia que s'escoltara la teva veu, és per el que t'he cridat per a aquest programa i no sé si vols comentar alguna qüestió. Amables paraules, la veritat és que li vaig fer cas al meu abuelo quan ell me deia, xiquet, treballa en el que t'agrada i no treballaràs mai. Jo, afortunadament, he treballat en el que m'agrada. I si haguera que fer una reflexió respecte de la gent jove, que, en fi, jo crec que, com dia un molt bon actor, diu, no deixes
que l'home vell entre dins de tu, més que tingues 90 anys. En el sentit de Sí, vitalitat, sí, fer de coses. tindre l'esperit que tens quan tens 20 anys, no? Si la gent jove pues, tinguera que fer una reflexió, un consell, que tampoc jo som molt de consells, però que treballen en el que els agrada i en el cas de Xàtiva que treballen per la seva ciutat, que sempre és Molt gratificant. i molt gratificant. Sí, sí. Molt bé, doncs mos quedem en aquesta última reflexió i, com dic, Isaías, moltíssimes gràcies Moltes gràcies per la invitació. i moltes gràcies pel treball que has fet per aquesta ciutat.